El sistema cultural, format per gent molt diversa, arrossega situacions endèmiques de precarietat i inestabilitat laboral, d'instrumentalització política i econòmica que han portat a concebre la cultura com un element més d'un motor econòmic al servei dels mercats i també de les ideologies dominants. I és que el neoliberalisme i la depredació han entrat de ple també al camp de la cultura, imposant les seves formes, la mercantilització, la precarització, l'especulació. Però la cultura és un dret fonamental. Avui, més que mai, la cultura és al carrer en les formes d'expressió, de representació i de lluita que som capaces de construir i viure als marges d'un sistema que ens desposseeix de manera continuada dels imaginaris, de drets i de vides dignes. El desmantellament de les estructures públiques de la cultura, com el tancament dels centres de creació arreu del territori, l'impagament de les subvencions, dels ajuts a la creació, de l'ajuts al teixit cultural de base, el ressorgiment de les noves vies de suport a iniciatives privades i mercantilistes, o la pujada de l'IVA, fent de la cultura un objecte de luxe i no un espai de construcció personal i social, no fa sinó corroborar el desmantellament global d'un servei públic per totes: l'educació, la sanitat, la cultura, la justícia. Davant d'això, Marea Roja, Cultura en Lluita, defensa una cultura de base, el teixit creatiu, els drets de les persones que treballen per la cultura i els drets de les persones a accedir a construir lliurement una cultura per una vida digna. Estan matant la cultura, com la sanitat pública, l'educació i la majoria dels nostres drets fonamentals. La cultura és als carrers, la cultura és cosa de totes, la cultura és un dret, no és un luxe. Per tot això i molt més, no devem, no paguem, que es foti la troica! No paguem! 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 A veure, hi ha molta gent encara que està allà al darrere. Podríem fer una miqueta encara més de lloc aquí perquè pugui arribar tothom? A veure, fem lloc perquè llegirem el comunicat final, sisplau, perquè pugui arribar tothom. Sí. Sí, és que clar, el micro... A veure, sisplau, els altaveus no arriben allà. Podeu anar avisant a la gent del final, sisplau, que passin endavant, perquè el comunicat final pugui arribar a tothom. Bé, llegirem el comunicat final. Comunicat global de tots i totes els que avui ens hem manifestat aquí. Això és un principi, recordem que estem enmig d'una campanya per aturar els pressupostos, encara que això ens costi, entre altres coses, aturar el Parlament. Ja ho veurem. Anem amb el manifest final. Bona tarda. Donarem lectura al manifest unitari de totes les plataformes i les marees. 41.640 persones desnonades, 45.000 acomiadades, 1.700.000 aturades,
1/3 de la població en situació de pobresa, 200.000 treballadores de la llar sense drets, més de 2.000 persones migrades als centres d'internament d'estrangers. La llista d'injustícies és molt llarga per a la societat catalana, però en els propers mesos només sentirem parlar d'ajustament pressupostari, de reestructuració de l'administració pública, de dèficit, deute, sanejament, rescat. N'estem fartes! Una vegada més, des dels moviments socials, plataformes unitàries, entitats veïnals, col·lectius i sindicats, en definitiva, nosaltres, totes i tots junts, diem prou a les seves retallades, a la seva austeritat i a les seves reestructuracions. I ho diem a les persones que estan a la Generalitat i que volen aprovar de nou uns pressupostos d'injustícies i de retallades. Ho diem al govern espanyol, que ens vol fer pagar el seu deute i el de les seves multinacionals. I ho diem a Angela Merkel i a la Unió Europea. Nosaltres no som culpables de la seva crisi, simplement en som les seves víctimes. I és per això que des de fa mesos estem treballant per canviar aquesta situació. Ho fem denunciant dia rere dia les injustícies dels CIEs, dels centres d'internament d'estrangers. Ho fem lluitant contra el fracking arreu del territori català. Ho fem denunciant la reforma de l'avortament. Ho fem aturant els desnonaments i alliberant nous espais per a persones desnonades. No hem d'oblidar que avui en dia l'obra social de la plataforma d'afectats per la hipoteca ja té 7 edificis alliberats a la CAC. Però també ho fem als centres escolars i sanitaris. En el cas de les tancades als hospitals el passat Nadal, les tancades del 25 d'abril a les escoles catalanes, o les ocupacions dels rectorats a la UAB i a la UB aquest mes de maig. Però avui ho fem tots units. Ho fem a través de la campanya Aturem els pressupostos antisocials, Juntes Podem. I ho fem nosaltres perquè sabem que els pressupostos no són simplement xifres inabastables, sinó que són les nostres condicions de vida. Són la nostra salut, la nostra educació, la nostra cultura. Perquè el deute no és nostre, perquè la crisi no és culpa nostra, perquè mentre retallen 4.400 milions d'euros en els nostres drets, el govern espanyol es gastarà aquest 2013 més de 3 milions d'euros en material d'antidisturbis com el que van utilitzar per buidar un ull a l'Ester Quintana el passat 14 de novembre. Ha arribat l'hora d'alçar-nos i respondre. Respondre cada dia, des dels carrers i les places, des dels llocs de la feina, des dels centres educatius i sanitaris, des de la cultura, des de tots els espais possibles, perquè només si ho fem junts i juntes podrem. Estem fartes de sentir que no hi ha diners, que no hi ha alternatives i que tot plegat és una mena de fatalitat bíblica. No. El que s'ha ensorrat és un model econòmic parasitari, depredador, insostenible. És per això que el sistema capitalista, representat per la Unió Europea, pel govern espanyol o per la Generalitat de Catalunya, ens vol fer pagar el seu deute. Però ho tenim clar nosaltres. S'ha acabat pagar el deure a la Troika. S'ha acabat pagar el seu deute. Recordem que l'estiu de 2011, d'esquenes al poble i amb el suport dels nostres actuals governants, va ser aprovada una reforma constitucional que donava prioritat al pagament del deute financer
per damunt de qualsevol altra partida pressupostària. Avui som aquí per dir que les nostres vides valen molt més que els seus beneficis. I no oblidem tampoc que el frau fiscal estimat arreu dels països catalans és de 26.000 milions d'euros. Quants llits d'hospital tancats representa tot plegat? Quantes beques universitàries, quantes ajudes socials o quantes inversions públiques? I tant que hi ha diners. El que manca és la voluntat política d'anar a buscar-los allà on són. Cal destruir el frau fiscal, cal recuperar l'impost de successions i cal fer que pagui més qui més té. I és que d'això va el debat pressupostari. Del conflicte d'interessos entre les necessitats de la majoria social i els privilegis d'una minoria privilegiada, el seu deute contra els nostres drets, els seus beneficis contra la nostra sanitat, educació, cultura o pensions. Però si es pensen que claudicarem una vegada més, s'han equivocat. Perquè n'estem fartes, perquè hem perdut la por i perquè juntes podem. I és per això que avui tampoc podem oblidar les companyes i els companys de la PA, que en les darreres setmanes han estat jutjades i jutjats per defensar el dret a l'habitatge a Sabadell i a Vic. I els estudiants represaliats a les universitats catalanes per defensar un ensenyament públic i de qualitat. I les persones imputades per defensar els nostres drets en les darreres vagues generals i a totes les que, com l'Ester, han patit la brutalitat policial en els darrers mesos. Perquè no seran ni les seves piloteres ni les seves porres les que ens faran callar. Som aquí per rebutjar els pressupostos antisocials que s'estan anunciant i el xantatge que ens estan fent al seu voltant. No acceptem cap retallada en educació, sanitat, prestacions socials. No admetem reduccions de llocs de treball, pèrdues salarials, desregulacions i deteriorament de les condicions laborals. No admetem l'espoli de les empreses i serveis públics. No admetem la pobresa, les desigualtats ni la destrucció del nostre entorn a copi de fracking, privatitzacions de l'espai públic o projectes de l'estil d'Eurovegas. No volem ser una maquila del sud d'Europa. Hi ha un altre camí possible, un camí que passa per plantar cara a Madrid i els dictats de la troika, sí, però igualment els poders financers, els lobbies i els grans rendistes de casa nostra. És una alternativa que passa per no pagar el seu deute i la seva crisi. Tenim forces raons per no confiar en la bona disposició del govern ni en la gosadia d'aquest Parlament. No faltarà qui us dirà que en aquestes condicions no hi ha res a fer. No els escolteu. Franco va morir al llit, però la seva dictadura va morir al carrer. Hem vist com un 11 de setembre ha remogut les plaques tectòniques del règim, heredat de la transició. L'actual configuració de forces polítiques porta la petja de l'última vaga general. Des d'una mobilització social sostinguda podem canviar moltes coses, generar alternatives, modificar profundament el panorama polític, permetre el sorgiment de nous subjectes. Aquesta lluita només comença i tornarem. Els pressupostos de 2013 no seran un tràmit ni un arranjament a esquenes del poble. I tornarem. La primera condició de qualsevol avenç, però, és la nostra unitat. Juntes i junts podem. Això no és un eslògan per concloure una manifestació, és una presa de consciència. Hem vingut a escriure la nostra pròpia història, a prendre les regnes del nostre destí. Aturarem els pressupostos antisocials. Coratge! Coratge!
coratge, la dignitat vencerà. Juntes guanyarem! Juntes i junts podem!